Ei, bola, perdona. Ja no me'n riuré més si et cauen els pantalons. Hola, amics deliciosos! Em dic Fideus número 1 i vinc del planeta Perfecció! Ei, que no li cal, ja és perfecte. Per això Don Redfusió la convida al planeta Perfecció! Ja no em quedo enganxada! Tanqueu les portes. Vinga, correu! Penny, vés-te'n, ja me n'encarrego jo. Nois, la Penny ens necessita! A l'atac! Som